m'encanta aquest vídeo, vull ser científica. Què fas? Tu mai seràs científica. Bon dia i benvinguts a la nostra universitat. Ara hem de mesclar aquests líquids i així farem una reacció química. Aquest premi per na Sofia Pol. Enhorabona, Sofia, per aquest premi. Moltes gràcies. Ella no es mereix aquest premi. Normal, és una nina.